doncs un país que es té per seriós no pot, i menys en els moments que estem, diguem-ne, menys prear, a estudiar a fons eh, una inversió que ens pot dur i crear llocs de treball. I el que no pot és pensar que aquests llocs de treball seran quelcom semblant a l'esclavatge, perquè això seria tant, diguem-ne, com menys prear les pròpies eh, regles del joc que entre tots ens tenim establertes, més enllà dels matisos que cadascú hi pugui posar en un moment determinat. Pensem que és bo pel país, per això ens hi hem posat, no? per això hem fet aquesta feina d'aproximació, de seducció, per què no dir-ho? Perquè quan hi ha una inversió d'aquestes característiques en joc, entenem que la nostra obligació moral és intentar portar-la cap al nostre país perquè es creïn llocs de treball a casa nostra. El que li volem dir al govern de la Generalitat de Catalunya és que el Baix Llobregat no és un desert, com sí que ho era, el desert de Las Vegas, a Nevada, on es va projectar el primer complex d'aquestes característiques. El que ens agradaria que el nostre govern Bayez, és que al Baix Llobregat actualment ja hi ha una activitat. En definitiva, el que demanem al govern de la Generalitat de Catalunya és que acabi definint també quin és el seu projecte de creixement econòmic pel país. Si és un projecte de creixement econòmic basat en l'oci, o si és un projecte de creixement econòmic basat en el coneixement, basat també en la protecció d'aquella activitat agrària que es desenvolupa en el nostre país. No és qüestió de contraposar Eurovegas o llocs de treball, sinó és defensar l'economia productiva i defensar les inversions que van precisament a crear llocs de treball i no a la, a, al negoci i a la màfia d'uns pocs. I recordar, avui patim una crisi econòmica i un atur que és conseqüència de la desvinculació completa de l'ètica i de l'economia. I el que creiem que està defensant avui Convergència i Unió és precisament insistir en desvincular l'ètica de l'economia. I malvendre's el país per un projecte d'Eurovegas que no tenim cap, cap element positiu o cap element, diguéssim, de garantia davant les confusions que genera el govern, doncs creiem que no és precisament la solució. Eurovegas no és el model dels socialistes catalans. És el 22 arroba, és Biocat, és coneixement. Per la informació que tenim fins ara, insisteixo molt en aquest punt, per la informació que tenim fins ara, el projecte Eurovegas és tot el contrari. Està més vinculat a la idea del, del desarrollisme, si em permeteu l'expressió, del poc valor afegit, de l'ús intensiu del territori, etc etc etc. No és en absolut el model que volem per Catalunya. La posició del Partit Popular català és més important que mai per al desenvolupament d'aquest projecte. Nosaltres, com els dic, en principi no ens oposem, al contrari, nosaltres creiem que és positiu impulsar un projecte com l'Eurovegas a Catalunya, a Barcelona, però necessitem més informació, crec que cal més transparència, perquè és una operació beneficiosa i hem d'explicar-ho així com una operació beneficiosa a curt i llarg termini per la, per la societat catalana. Bé, respecte al tema d'Eurovegas, el que considerem és que el govern de la Generalitat ens va prometre a Massachusetts i anar cap a un model com el de Massachusetts, però el que ens està portant és Nevada i Las Vegas, és a dir, un model basat en el casino, en la màfia, en la corrupció. Aquest senyor Adelson està investigat pel Departament de Justícia dels Estats Units, per tant, un model que en res s'assembla al de recerca, desenvolupament, estructura productiva, exportacions, indústria innovadora, com el que pretenem ser a l'estil de Massachusetts. Ens porten Eurovegas i Nevada quan ens prometen Massachusetts. És una contradicció. El senyor Adelson i el seu projecte d'Eurovegas Sants ve a Catalunya a crear llocs de treball en condicions, en les mateixes condicions que la resta d'empresaris catalans. Si ve a Catalunya a pagar impostos en les mateixes condicions que la resta d'empresaris catalans. Si ve a Catalunya a complir les lleis igual que les compleixen la resta d'empresaris catalans, benvingut senyor Adelson. Benvingut, Mr. Marshall, benvingut el senyor Adelson. Si el senyor Adelson ve a Catalunya a fer-se un decret a mida per no complir les lleis igual que la resta d'empresaris, si el senyor Adelson ve a Catalunya per pagar menys impostos que la resta d'empresaris catalans i de ciutadans de Catalunya, i si el senyor Adelson no pensa crear llocs de treball a Catalunya i en el conjunt d'Espanya, com deien alguns, go home, senyor Adelson.